L'erugueta goluda. Una nit, sota la llum de la lluna, hi havia un ou molt petit que reposava damunt d'una fulla. Un diumenge al matí, tan bon punt va sortir el sol, de dins de l'ou va aparèixer una eruga remenuda que tenia molta gana i de seguida es va posar a buscar alguna cosa per menjar. El dilluns, tot mastegant, va travessar una poma. Però encara tenia més gana. El dimarts, tot mastegant, va travessar dues peres. Però encara tenia més gana. El dimecres, tot mastegant, va travessar 3 prunes. Però encara tenia més gana. El dijous, tot mastegant, va travessar 4 maduixes. Però encara tenia més gana. El divendres, tot mastegant, va travessar 5 taronges. Però encara tenia més gana. El dissabte, tot mastegant, va travessar un tros de pastís de xocolata, un gelat, un petit cogombre, un tall de formatge, una rodanxa de llonganissa, una piruleta, una porció de pastís de fruites, una salsitxa, una magdalena i un bocí de síndria. I aquell vespre va tenir un mal de panxa terrible. L'endemà tornava a ser diumenge. Aquell dia, l'eruga, tot mastegant, va travessar una fulla verda i es va trobar molt millor. Ara ja no tenia més gana i ja no era una eruga petita, era una eruga gran i molt grassa. Llavors es va construir una casa al voltant seu, una crisàlide, i s'hi va quedar dins tancada durant més de 2 setmanes. Fins que un dia hi va fer un foradet i va empènyer cap a fora i s'havia convertit en una meravellosa i bonica papallona. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat.